Et vous verrez ici, vous verrez ensuite ce qui restera au musée du jouet de Figueras, un ensemble de jouets qui proviennent de pays divers, qui sont les uns en bois, en terre cuite, en tissu, les uns très élaborés, les autres à peine travaillés, et qui reflètent, je crois, un esprit commun qui peut se résumer sur le thème de la totale liberté de création, avec des absences de similitudes et au contraire de grandes similitudes qui ravissaient notre père. Extrêmement agraït, feliç i content que l'exposició es fa aquí, a Barcelona, i que també aquesta col·lecció una mica especial d'objectes d'art popular de molts llocs, inclús de molts vinents d'Eivissa, de Palma, de Mallorca, de Catalunya, que aquesta col·lecció trobi un lloc d'acolliment aquí, en aquest país. Bé, aquesta exposició, que la veureu tot seguit, jo em sembla que ens permet revisitar la casa i la cava d'en Guy Sels a París entre els anys 50 i 70, on hi anaven tots els amics i on avui esteu convidats tots. I que al final doncs, he pogut resumir en quatre espais a les fosques en les quals explico una història apassionant, que és com un dia els militars prussians es van inventar el joc de guerra, que era simular el que seria una guerra damunt d'un tauler amb daus i trossets de figuretes de plom, i com això ha passat al món del rol i com l'art de la guerra ha esdevingut l'art de l'oci. I jo us convido simplement a passejar i no tant a entendre l'exposició com a deixar-vos, endur-vos un aroma d'un estat d'esperit d'aquests temps que corren i que correran.